En el Dia Europeu en record de les víctimes del terrorisme commemorem amb profunda tristesa els dolorosos atemptats que van sacsejar Espanya i el món fa 20 anys i ens unim a tots els ciutadans d'Europa per honrar la memòria de les seves víctimes. Una vegada més, reafirmem el compromís d'ajuntaments, consells comarcals i diputacions amb els valors de pau i convivència i recordem que és en la unitat i en la col·laboració on trobem la força necessària per a superar les adversitats i construir un futur més segur i esperançador per a la nostra ciutadania. Dia en el qual honrem la memòria dels quals ja no estan, renovem la nostra responsabilitat de lluitar incansablement contra el terrorisme en totes les seves formes i la nostra ferma determinació de continuar treballant junts per a construir un futur en el qual totes les persones puguin viure lliures de la por i la intolerància. En aquest 20è aniversari ens unim des del respecte i la solidaritat a totes les víctimes del terrorisme a Europa i en el món i recordem la nostra voluntat de treballar a favor de la pau i la justícia als nostres pobles i ciutats. Per això, les entitats locals ens comprometem a assegurar que la memòria de les víctimes de l'11M es mantingui intacta i ens inspiri a continuar construint una societat més justa, pacífica i lliure per a les generacions futures.